La delegació de la Fundació Catalunya Europa a la Comarca i la Càtedra de Geografia i Pensament Territorial de la Universitat de Girona organitzen el seminari 10 anys del Pla Director de l'Empordà. I ara què? Es farà el divendres 21 d'octubre al Museu d'Arqueologia d'Empúries amb diferents ponències i debats. Doncs ens semblava que en el moment de fer aquests 10 anys, aquest seminari i per la gent que participarà, era una bona oportunitat per fer una reflexió en veu alta de quina és la situació avui en dia. El pla director marcava quatre grans criteris i objectius, que eren el primer, reforçament de la vertebració urbana entre l'Alt i el Baix Empordà; el segon, la protecció del paisatge en tant que factor identitari de l'Empordà i com a actiu econòmic; un tercer, la limitació de la segona residència de nova planta i per també reconvertir gran part d'aquesta segona residència en primera residència en els nuclis més turístics; i un quart punt, que era el foment de les activitats econòmiques alternatives al turisme o a les activitats relacionades amb el turisme que generessin més valor afegit, buscant un major equilibri territorial, major equilibri econòmic en l'estructura econòmica tant de l'Alt com del Baix Empordà. Una de les coses importants d'aquest pla director és que és el primer instrument que es va fer conjuntament entre l'Alt i el Baix Empordà. Caldrà valorar si el pla director de fa 10 anys té vigència a dia d'avui. El pla director va ser conseqüència d'un moment, d'una banda, d'un estrès territorial importantíssim. Tots el recordeu, estrès en el sentit de la pressió urbanitzadora, de la pressió d'infraestructures, era com poques vegades havia estat. I com a contrapartida, com a contrapès en aquest estrès, també recordarem que va ser un moment d'una grandíssima mobilització. I com dic, el pla director, ho recordareu, va ser conseqüència d'aquestes dues circumstàncies. Ara bé, no podem oblidar, amb aquests 10 anys que han passat, que al cap de 2 anys de la seva aprovació, les circumstàncies van canviar radicalment. Allò que era un estrès urbanitzador es va convertir en un col·lapse del sector immobiliari, en un col·lapse de la molta economia que gira a l'entorn de la construcció, i per tant, en Joan us llegia els objectius del pla director, uns objectius que, si us posem en aquell context, s'entenen perfectament. Doncs aquells objectius van quedar allà sense aquella pressió econòmica i social que d'alguna manera empenyessin administracions de tota mena, entitats, a avançar cap a aquells objectius. Una de les dades més rellevants del que ha passat en aquests darrers 10 anys és el nombre d'habitatges construïts. El 2015 només es va construir un 4% del que es va construir l'any 2006, que és la punta màxima. Per tant, de 9.356 passem a 386 en el conjunt de l'Empordà. Per tant, el canvi és molt important. I, per tant, un d'aquells elements que ens deien abans que feien necessari l'aprovació d'aquest pla, doncs bé, ha canviat i, per tant, la realitat és una altra. El divendres 21 a Empúries, a més de Joan Vicente, Javi Martín i Joan Armenguer, hi intervindran Marta Vall-llucera de la IAED en Salvem l'Empordà, Oriol Nelo, exsecretari per a la Planificació Territorial de la Generalitat, i l'escriptor Antoni Puigvert.